Moltes gràcies. I ara li passo la paraula al nostre alcalde que us adreça unes paraules. S'ha millorat moltíssim l'edifici i també els edificis adjacents que també estaven molt malament. Això ha sigut un treball que algú dels que està per aquí hi ha contribuït molt i ha treballat molt, però al final tenim un edifici com el que veieu i que veurem després, perquè estem a la planta de dalt de tot i ara anirem baixant per conèixer-lo ben bé. I ha arribat l'hora de treure-li tot el que aquest edifici pot donar. És la seu de la regidoria i avui inaugurem aquest club d'emprenedor, aquest viver d'empreses. Però sí que hem d'ajudar a les empreses i els emprenedors posant eines a l'abast de la gent que es vegi amb cor, que vulgui començar una empresa i ajudar-lo a tirar endavant. Em trec el barret d'alcalde i em poso el de president de la Diputació perquè és una de les institucions que també ha col·laborat en el Molí i en el Club d'Emprenedor junt amb el FEDER, amb fons europeus. Això que diem que reneguem ara sovint d'Europa també ens fa el seu servei haver estat dintre de la Unió Europea activament, també fa servei, vol dir que no hem de renegar de les coses que almenys fins ara ens han anat bé i que crec que no hi ha altre camí pel nostre país que seguir per allà on som en el camí d'Europa. Haver-nos volgut acompanyar. Moltes gràcies. Què tal? Molt bé.